Demanem la dimissió de Miquel Buch per les desesperades actuacions policials o, en absència d'aquesta, la seva destitució per part del govern del PDeCAT i Esquerra, que clama voler liderar l'alliberament de Catalunya alhora que permet aquestes mateixes detencions, càrregues i petites arbitratges. Reivindiquem que tots els cossos policials, sovint en no senyera, són forces d'ocupació, que l'Estat, amb la complicitat del govern de la Generalitat, utilitzarà indiscriminadament per reprimir les lluites i conviccions del poble català, perquè són els mateixos que el 1 d'octubre, perquè volem que se'n vagi davant la repressió